Vine cap aquí, que ens estan esperant en Jordi i en David. Interessant el que anem a fer ara, l'aigua de mar a la cuina. Ja ho començava a apuntar en Pep Noguer amb aquesta beguda. Parleu-me'n, tots tres, que en sabeu. Com ho combinem, això? L'aigua de mar, nosaltres, té moltes propietats. Primer que tot, substituïm ja la sal comú. Normalment no portes minerals naturals com porta l'aigua de mar. I el que fem, l'arròs, la paella... Perdona, la sal comú ja l'heu retirat? Sí, l'hem retirat ja. Per què? Perquè això és molt més saludable i el gust és molt més natural. Quan fem arrossos, que aquí som terra d'arrossos, de peix, bullir el marisc, ho fem tot amb aigua de mar. Quines propietats? És com la sal, que si anem provant, amb l'aigua de mar igual, és qüestió d'anar provant el punt de sal. Pensa una cosa, Espartac, quan tu eres petit i et feies un trau a la cama o així, el metge et deia: ara que és l'estiu, vés cap al mar que llavors es curarà més ràpid, no? Per què això? Perquè hi ha uns estudis que diuen que l'aigua de mar és un plasma molt semblant al nostre cos. Llavors, tot allò que puguem fer amb aigua de mar en lloc d'una sal concreta, fem amb aigua de mar. Per exemple, els cuiners avui en dia estem salant amb aigua de mar o amb una salmorra, en aquest cas amb aigua de mar, que és molt millor que fer-ho amb sal sola, no? Totalment d'acord. És una sal, diguem, natural, amb tots els minerals, magnesi, potassi, tot. Nosaltres, les elaboracions que fem al restaurant són moltes. La gent a casa, el que recomano, la gent que fa servir més el peix congelat, és descongelar-lo amb l'aigua de mar, perquè l'aigua aquella que perd el peix no la perd si no està dins de l'aigua de mar. No només la peixatera ho fa bé rentant el peix amb aigua de mar, sinó que també a casa, a l'hora de descongelar-lo, aigua de mar. Però no anem a agafar una galleda d'aigua al mar. Aquí hi ha altres procediments, eh? Aquí no. Jo crec que anar al mar seria totalment... Tot depèn de si vas al port de Barcelona, diguem que hi ha barques, o te'n vas aquí a les Roques. Però el millor que podem fer és on l'anem a buscar, aquesta aigua de mar. Sí, està comprada. Es pot comprar, normalment ja està microfiltrada, ha passat per sanitat, i sobretot és molt important passar per sanitat. Sí, senyor. Què fem més nosaltres? Ara que és estiu, ens agrada molt fer amanides, i fem uns encurtits. El David ara ens farà una proporció que podeu fer cada, que és molt senzill, és ficar 200 grams d'aigua mineral, normal, després 200 grams d'aigua de mar i 200 grams d'aigua de mar de fòrum del vinagre fòrum chardonnay. Això que fem? Arrenquem el bull, això que bulli, molt important que bulli, i després el que fem és, mira, això són unes guixes. Nosaltres traiem el producte de la zona, producte de territori, i les guixes a la postguerra va agafar molt mala fama, com la garrofa, que no es consumia perquè estaven obligats a menjar alguna cosa i això havia quedat. Nosaltres que fem això, reconeixeu els tramussos? Doncs fem un trampantojo de tramussos. Això és la guixa, bullim això i ara, quan estigui l'aigua ben calenta, ho fiquem a sobre, cobrim, tapem i ja tenim esterilitzat. I això ho podem consumir durant tot l'any. Tinc menys d'un minut, per tant, és que veig molts pots o moltes explicacions possibles. M'agradaria que em triéssiu allò que dius no se'n poden anar sense saber-ho. Tenim el fonoll marí, per exemple, que hem comentat, no? Aquest fonoll que surt al litoral, amb respecte sempre, tot el que és el litoral ho tractem amb cuidado. El rave de mar, que també normalment comparteix en hàbitat, el cèrvol, que és la fulla de cèrvol, que és per aquesta forma que té, també herba del litoral, salicòrnia, al costat del riu, les diferents textures a l'amanida i a més a més cosa sana. Si ho poguéssim tastar, tot això saladet, gustós i queda molt bé. Llavors fem encurtits amb vinagre. I per últim, doncs també d'aquestes que trobem més aquí ja, uns metres més cap a la platja. De fet, és un mètode de conservació que s'ha utilitzat sempre, diguem-ne, a les preparacions del rebost, no? El bròquil, els bitxos a Girona i aquests envinagrats que feu. I la sal, al restaurant nosaltres més de posar sal, doncs mira, sal, aigua de mar. Canviar la sal convencional ja per aigua de mar. Jordi, David, moltíssimes gràcies de debò. M'agradaria que ens fixéssim aquí al costat